Resten menys de 2 setmanes per a que la vila de Cocentaina es transforme de dalt a baix per a encetar una nova edició del major esdeveniment comercial que té lloc a les comarques de la muntanya alacantina. Es tracta de la Fira de Tots Sants, del retorn a la normalitat després de la pitjor època de la pandèmia, i això suposa recuperar de nou el 500.000 de visitants que reben ella a la capital del comtat. Per això, Ajuntament i Subdelegació del Govern han dut a terme l'habitual Junta de Seguretat prèvia al certamen contestar amb els cossos i forces de seguretat. Per a la 676 edició de la Fira de Tots Sants està previst comptar amb uns 350 efectius de seguretat sumant tots els cossos presents. Entre ells es troben Guàrdia Civil, que té la competència del control vial i aportarà a vora 200 agents, Policia Nacional, Bombers, Protecció Civil, Policia Local, incloent reforços d'Alcoi, Ontinyent, Dimuro i Seguretat Privada. La principal tasca és la prevenció durant les hores en què els carrers contestants estan de gom a gom per evitar els principals delictes que solen produir-se, els furts de carteres i vehicles. Tendremos más o menos aproximadamente un despliegue ambicioso de más la Guardia Civil prácticamente casi de 200 efectivos, a lo que hay que sumar pues la policía local, extranjería de la Policía Nacional, bomberos, etcétera, policía autonómica, pues un dispositivo seguramente de más de 350 personas. Sumado a ese, pues la seguridad ciudadana, la USECI, helicópteros, el equipo Pegaso, antidrones. Para que siga una fira tranquila, una fira on la gent puga vindre a disfrutar com tots els anys, amb la col·laboració de les forces i cossos de seguretat de l'Estat i també la coordinació de la policia local, dels bombers, de protecció civil. Ens ha acompanyat la subdelegada del govern, sempre és un plaer tindre-la i sempre ens dona un plus de seguretat que vulga supervisar personalment com va a transcorrer la fira. Els cossos de seguretat tindran, previsiblement, menys complicacions durant les nits que es celebre la fira, almenys dins del casc urbà. Tot degut a que enguany no hi ha previstos esdeveniments nocturns de gran format relacionats amb l'oci, com concerts o sessions de DJs. Ara bé, els efectius de seguretat hauran d'estar atents a les zones residencials rurals que envolten la vila comtal, on es reforça la seguretat durant el certamen. Al mes de maig vam fer el FiraFest, vam celebrar el mig any de festa per evitar en els dies de fira tindre aquesta afluència, sobretot de gent d'altres poblacions del voltant que acudien a les verbenes, al FiraFest. Val? La fira la tindrem de 10 del matí a 10 de la nit, tindrem ambient per a gaudir i per les nits estaran els establiments locals que efectivament tindran aquest oci nocturn, però sempre un poc més enfocada a lo que és la gent de la població i no tant a l'atracció de gent d'altres poblacions que acudien a aquestes verbenes. Garantizar la seguretat ciutadana és la labor preventiva, fundamentalment, aunque tenemos también unidades de investigación desplegadas de paisano, pero fundamentalmente es la preventiva, para evitar robos, para evitar delitos en general de cualquier tipo. O sea que es la prevención, no es que tengamos una encomienda más allá de ella. La Fira de Tots Sants del 2022 abasta 4 jornades entre el 29 d'octubre i l'1 de novembre, pel que es preveuen grans aglomeracions a Cocentaina degut a la gran oferta comercial i d'oci que composa el certamen.